En aquest tema anem a conèixer un poc d'història. Parlarem de l'edat mitjana. Però sols de quan a la comunitat habitaven els musulmans. Estigueu atents, que després preguntarem. L'edat mitjana és el període de la història que s'inicia l'any 476, amb la desaparició de Roma, i acaba el 1492 amb el descobriment d'Amèrica. Al-Àndalus es va estendre per la península excepte per les muntanyes del nord. Els musulmans, en general, van conviure amb els cristians. Aquestes eren les seues característiques. El califa, que era la persona amb més poder, vivia en una fortalesa anomenada Al-Kasaba. La població era sobretot urbana. Les ciutats musulmanes tenien carrers estrets que formaven una espècie de laberint. La vida religiosa de la ciutat se centrava en la mesquita. L'agricultura va ser molt important, a més dels cereals, l'olivera i els productes d'horta, i van introduir cultius com l'arròs, la canya de sucre, el taronger o el safrà. També van desenvolupar nous sistemes de reg i la sénia. L'ocupació musulmana de l'actual territori de la Comunitat Valenciana va començar l'any 709 i va acabar el 1245. Al llarg d'aquests anys el domini musulmà es va interrompre breument, el 1094, quan el cavaller Rodrigo Díaz de Vivar, conegut com el Cid Campeador, va conquerir València. Per continuar anem a veure un xicotet vídeo sobre el Cid. Com sempre, fixeu-vos bé,